per a 2013 totalment per a nosaltres irreal, està hipotecat, poc social, econòmicament llastrat i acotat inversorament en el compliment de sentències judicials i totalment fora de la realitat que envolta la ciutat de Llíria. Un any més, les víctimes d'esta mala planificació municipal són els ciutadans i els contribuents de la localitat, que veuen com tornen a ser els paganos d'una gestió que ens ha portat a generar més endeutament, assolir un romanent negatiu de prop d'1 milió d'euros del 2011, tindre que concertar un crèdit de 2,1 milions d'euros per a pagar proveïdors i subministradors i del que tindrem que pagar més de 800.000 en interessos en 10 anys, dels quals entre l'any passat i enguany seran 250.000. Assumir serveis impropis com l'oficina del Servef, on s'han retirat ja totes les ajudes, i supeditar la major part de les inversions a un urbanisme ruïnós i que ha situat el consistori entre els majors morosos de la localitat per impagament de quotes urbanístiques. A Llíria tenim 3.000 aturats. Han desaparegut pràcticament les mitjanes empreses i en el comerç menut s'ha notat un descens en el número d'autònoms i professionals, mentre els comptes públics, a part dels 100.000 euros que s'han dotat en capítol 1 per a contractar substitucions, una proposta que va fer Compromís, no hi ha cap programa, pla municipal o estratègia adreçada a generar polítiques actives d'ocupació a nivell municipal, tal com hem venit reclamant des del nostre grup municipal des que vàrem entrar en crisi. Si el pressupost de 2012 ha sigut un fiasco en inversions, el del 2013 va portar pel mateix camí. La Generalitat, la gran deudora d'este municipi, ja ens deu més de 2,5 milions d'euros, no aporta cap cèntim, i gràcies que no aporta perquè després no es paga. Mentre que els 220.000 euros de la Diputació, el 50% estan en l'aire, a expenses de que ens concedisquen o no el préstec en 2013 les entitats financeres i així poder dur endavant les obres previstes. La resta de pressupost inversor està copat pel pagament de sentències judicials com la de l'Hospital i la del polígon de Carrasses, dos infraestructures que visualitzen clarament la nefasta i ruïnosa política que du el Partit Popular. Una d'elles, tot la veiem passant, tapiada, i l'altra paralitzada, sense llum i sense empreses. Estos comptes són una mostra de les erràtiques decisions que s'han pres any rere any, o en anys de bonança s'ha tirat en pólvora de rei i s'han malbaratat milions d'euros en festa, propaganda, publicitat, protocol i inversions que han quedat demostrat que no han servit per a revitalitzar una ciutat que el PP està sumint en la misèria i la desesperació econòmica. Des de Compromís entenem que l'austericidi i les polítiques de retallades que està aplicant la dreta valenciana són la pòssima mortal que està creant una espiral de recessió, augment de l'endeutament municipal, depressió social i econòmica que es condueix directament al desastre. Per a Compromís, la prioritat ha de ser la de rescatar persones, trobar activitat econòmica que permeta generar llocs de treball i donar eixida a la desesperació de centenars de famílies llirianes que cada dia passen a l'atur o es queden sense rebre cap ajuda econòmica o prestació, així com establir marc de treball i col·laboració per ajudar al xicotet i mitjà empresari, autònom o professional que resideix a Llíria, que veuen com les seves aspiracions s'enfonsen pels decretazos i poca fiabilitat que dicten o transmeten el govern autonòmic i també el local, donant pas a drames que no poden permetre. En matèria personal, els sindicats, majoritàriament, han mostrat el seu rebuig, votant negativament o informant desfavorablement la plantilla de personal. Han posat negre sobre blanc la mala praxi d'un govern que pesa més en clau partidista, mantindre els seus privilegis i la seva clientela que en fer una política cooperativa, transparent i que doni solucions. Fan modificacions de condicions laborals sense modificar o acordar els canvis en la RPT. Acorden mantindre un lloc d'intermediació laboral quan han perdut les ajudes, cosa que no passa amb els treballadors que fan independència, que conforme s'acaben van al carrer. Sense criteris ni necessitat, generant una duplicitat de serveis impropis. Incompleixen les borses de treball i el reglament de millora d'ocupació, moltes d'elles caducades i sense renovar. No han constituït ni el comitè de seguiment de les borses. Modifiquen substancialment les condicions laborals dels professors del Conservatori de Música, en el 100% de la seva dedicació, sense fer cap negociació de la RPT. Mantenen llocs de treball per raons d'urgència des de fa anys, sense respectar el procediment establert per la seva provisió definitiva o provisional, per no dir les contractacions que han fet a dit i s'han prolongat alguns mesos. Canvien a personal de lloc de treball en la plantilla sense cap negociació amb els representants sindicals. Fan provisions sense respectar la prelació establerta en les normes reguladores de personal. I la carrera professional brilla per la seva absència, mentre mantenen una diferència abismal en retribucions segons les categories professionals i greuges entre el personal de similar lloc de treball. Tot això ve plasmat numèricament i formalment en uns pressupostos que no responen a criteris d'eficiència o de compliment del que està acordat.
apliquen la política sectària de sempre, però a més ara no volen donar cap explicació. Des de Compromís entenem que són moments de prendre mesures pràctiques d'adaptació de les plantilles a les necessitats reals, reassignant i reforçant serveis més acordes amb la situació que vivim. El pressupost no preveu dintre dels seus objectius el fer una valoració de processos per poder optimitzar els llocs de treball que paguem i que a més tinguin una valoració d'objectius i resultats. Respecte als ingressos, estem vivint una situació excepcional de pujada d'impostos, concretament de l'IBI en un 10% i una pujada generalitzada de totes les taxes, totes elles de caràcter conjuntural, sense prendre mesures que estructuralment ajuden a mantenir els comptes municipals i la plantilla amb plenes garanties de cara al futur. Cap d'aquestes mesures i decisions polítiques venen recollides en aquest document comptable per al 2013. De fet, l'augment de la pressió fiscal i la millora d'ingressos per part de l'Estat no ha servit o no s'han utilitzat per a generar cap pla d'ocupació local o treballs de caràcter social, quan el muntatge global supera el milió d'euros. La hipocresia és exponencial quan s'afirma que es vol reclamar un finançament més just a l'Estat, quan sistemàticament, des que el PP està al front del govern d'Espanya, l'equip de govern local s'ha oposat a les propostes que hem fet en aquest sentit de Compromís, fet que genera major descrèdit i poca fiabilitat del seu compliment i de les seves promeses. En quant a obligacions externes, l'Ajuntament no ha dotat cap partida per poder fer front a les obres d'urbanització i cases arqueològiques que han de fer-se al solar tradicional educatiu de Mura, si realment es vol tindre un solar en condicions per albergar el nou Institut Camp de Túria. Si parlem de mantindre un teixit associatiu, la resposta és clara. Han retallat un 10% a tots. Tabla rasa. Mentre no es fa cap mostra d'austeritat en personal alliberat o regidors i alcalde en dedicació. Tot una mostra de solidaritat i austeritat. Des de Compromís entenem que amb l'asfíxia econòmica, laboral i social que es practica des del govern espanyol a base de decrets lleis, genocides econòmicament, des de la ineptitud, poca transparència, negligència i desastre econòmic que ens ha portat els últims governs del PP al País Valencià, actualment totalment desnortat i on podem dir alt i clar que no pinta fabra, i amb la paràlisi d'un govern local totalment fragmentat en regnes de taifes, sense un projecte de ciutat, on cada regidoria fa el que vol sense valorar el conjunt, i on la màxima prioritat és continuar asfixiant i arruïnant econòmicament a la població en una escalada de bogeria urbanística, desenvolupant pais en plena crisi i castigant les esquilmades butxaques de girians, a més quotes urbanístiques, el pressupost de 2013 podem dir ben clar i ben alt que és una quimera. És per això que des de Compromís hem presentat aquesta esmena a la totalitat, reclamant la seva devolució als serveis tècnics econòmics municipals per a que, aplicant aquestes consideracions i propostes, l'equip de govern faci un millor estudi i adaptació a la realitat existent. Moltes gràcies.